M'he apuntat 4 coses, per no fer una cosa molt extensa, ni he pensat que ni escrit ni res, sinó millor deixar-lo al moment o a la sensació del moment. Jo sí que volia començar pels agraïments, per l'agraïment per part personal, però també volia, fent una miqueta d'abús de confiança de la resta de l'equip de govern, agrair la confiança durant aquests 4 anys, aquest mandat, a tots els regidors que han treballat per la ciutat de Rubí, inclús l'oposició i la gent de l'equip de govern. Agrair també als treballadors municipals la seva feina durant aquests 4 anys per intentar millorar la nostra ciutat i sobretot agrair també la confiança dels ciutadans i les ciutadanes respecte a aquesta alcaldessa, però també a l'equip de govern i jo crec que al ple municipal. Això era un tema que us volia comentar. I un altre també agrair, i aquesta de manera especial, també a tota l'oposició, perquè aquest mandat ha estat un mandat de consens, de parlar, d'intentar sumar, i suposo que en el proper mandat serà una cultura política d'aquest ple municipal que suposo que s'haurà de continuar portant. I espero i confio que sigui així. Per tant, hem après molt i entre tots hem intentat millorar aquesta ciutat. Permeteu 2 minuts. Aquest mandat, l'objectiu que ens vam plantejar quan vam entrar, i no només era d'aquest equip de govern, sinó jo diria que tot el ple municipal, era lluitar sobretot contra la crisi econòmica que de manera més ponent significa quasi 8.000 persones que estan a l'atur, però també moltes famílies que ho estan passant malament, fins i tot gent que està treballant i que ho estan passant no precisament bé per aquesta crisi econòmica. Hem intentat aquesta lluita i entre tots hem pogut aprovar 4 plans anticrisi. Hem intentat també que les finances municipals estiguin bé per garantir aquests serveis municipals imprescindibles i que donen servei a tots els ciutadans i les ciutadanes de la nostra ciutat. Hem intentat, per tant, també mantenir l'activitat econòmica de la ciutat per generar ocupació, que era el nostre objectiu també, perquè per molt que nosaltres com a Ajuntament puguem pal·liar algunes situacions a partir de serveis socials o de l'IMPES o de promoció econòmica, és veritat que si no hi ha feina això no se soluciona. Un altre seria també la sostenibilitat social i mediambiental, que era un altre dels nostres objectius, i per altra banda també no aturar la ciutat. Aturar la ciutat ens ha costat, però teníem algunes lleis que ens han enconcetat, però també és veritat que ara mateix tenim un pla d'inversions que està en marxa, que hi ha algunes queixes de que hi ha molta obra i que no és perquè hi hagi eleccions, sinó perquè no s'ha pogut fer abans i que és un pla d'inversions que està consensuat en tot el ple municipal. I per tant això significa que agraeixo aquesta feina que hem fet entre tots. I per la part més personal, han estat 3 mandats, 2 anys, és molt de temps. Almenys vital. A la ciutat 2 anys és una coseta petita i sense transcendència, però sí com a persona 2 anys han estat tota la infantesa dels meus nens, o personalment segurament els anys millors de la meva vida, també. Primer per la feina, però també vitalment. I per tant hem intentat, entre tots, tota la gent que m'ha acompanyat, intentar canviar la ciutat, però per millorar la vida dels ciutadans i les ciutadanes de Rubí. I això és el que hem intentat, amb més equipaments, amb més infraestructures, amb menys serveis socials, educatius, des de col·lectors també, a vegades coses puerils, o a vegades també amb temes tan importants com pot ser els abocadors. I l'hem intentat fer, i ho he intentat fer també, sense escatimar temps de dedicació, amb honradesa, també a vegades amb tossuderia, hem de dir, i alguns temes, vaig començar el 2003 i continuem amb aquest tema, i avui hem tingut un exemple, hem començat un tema que continuem parlant d'aquest tema i no s'ha pogut acabar, i per tant agraeixo aquesta confiança per part del ple, dels ciutadans, sobretot. I per últim, i he dit que seria breu, desitjar molta sort a les properes persones que vinguin a aquest ple municipal, els 25 regidors i regidores,
I també amb molta sort a la persona, alcalde o alcaldessa, que estigui davant d'aquest ple municipal, perquè seran 4 anys emocionants, difícils també, i en un moment també on la política cada cop no té prestigi, però sí que és veritat que és necessària, i sobretot la política local de proximitat. Per tant, moltes gràcies i espero i desitjo que ens continuem veient i que aquest ple municipal això sigui el reflexe d'aquesta pluralitat de la nostra ciutat que tenim a Rubí i que esperem que continuï sent bona per tothom. Moltes gràcies. Donar les gràcies en primer lloc als treballadors municipals i al servei tècnic que ha fet durant aquests 4 anys que tot plegat anés bé i que no només fos les decisions polítiques sinó que la feina tècnica anés sortint bé i anés ajudant a la ciutat. També agrair per part d'Esquerra Republicana amb tots els regidors i regidores que hem compartit durant aquests 4 anys, sobretot en aquells que a partir del 13 de juny ja no repetiran i no estaran aquí treballant amb tots nosaltres. També agrair molt personalment, i així com a portaveu, però també en nom de Martí Pujol, com a portaveu adjunt, en els portaveus que han estat convivint amb nosaltres durant aquests 4 anys. Crec que la generositat de tots plegats i la confiança que en molts moments s'ha establert hem aconseguit poder fer coses interessants per la ciutat. Parlo com a portaveus, que són les cares més visibles segurament. També molt personalment per part nostra, en els companys amb qui hem compartit l'equip de govern, amb tots els regidors i regidores del Partit Socialista en aquests 4 anys que vam estar compartint el govern fins fa un any. Crec que es van fer coses interessants, potser no totes les que haguéssim volgut, tots plegats, però crec que coses interessants per la ciutat i en tot cas sempre des de la màxima honestedat i des de la màxima rigorositat intentant que tot sortís bé pel bé dels rubinencs i les rubinenques. Un agraïment especial també i crec un reconeixement que és de rebut i que s'ha de fer i que a més ho faig perquè ho crec de debò, a la figura de l'alcaldessa, a la Carme Garcia. Crec que han estat 12 anys de dedicació, Carme, segurament en moments millors i pitjors, segurament amb decisions més fàcils i més difícils, algunes que hem compartit plenament i altres que segurament no les hem compartit i encara no entenem, probablement, però tot i això crec que el balanç per part nostra és positiu. La ciutat no és la mateixa que el 2003 i en part és feina de tots, però en part també, òbviament, hi ha l'empremta de qui ho ha liderat, que has estat tu. Crec que és el moment de dir-ho i crec que toca dir-ho. La soledat d'un alcalde o una alcaldessa no la sap ningú més que ell i la seva família i segurament els que hi hem estat una miqueta a prop pots veure, tu mateix has dit que han estat els anys d'infantesa dels teus fills i segurament això ni està pagat, ni està reconegut, ni en paraules es pot agrair, però crec que per poc que pugui, en nom d'Esquerra Republicana, t'agraïm que hagis dedicat aquests anys a la ciutat amb una feina que és fer que els nostres veïns i veïnes visquin una miqueta millor cada dia. Crec que aquest granet de sorra l'has pogut posar, l'has posat i te'n pots anar en aquest aspecte, crec que amb la consciència tranquil·la de la feina feta. I em deixo pel final l'agraïment especial, i suposo que tothom entendrà que ho faci, en el meu company de partit i d'equip de grup municipal durant 8 anys, que no vol dir que no hi sigui, perquè estic convençuda que tornarà a ser regidor, que és el Martí Pujol, però durant aquests 8 anys ho ha estat amb una complicitat, amb una amistat, amb una dedicació i una responsabilitat impagables, i crec que ara que és l'últim ple ho vull dir-ho també públicament davant de tots vosaltres. Han estat uns anys difícils, complicats, però també molt bonics de dedicació a la ciutat i esperem que els propers que vinguin seran complicats perquè això estarà molt atomitzat, però estic convençuda que amb l'Anna Maria, amb la Mònica, amb el Víctor, amb el Jordi, amb el Ramon i amb altres persones que puguin haver-hi en aquest ple, segur que ens podrem entendre, segur que podrem trobar complicitats per la ciutat i segur que serà un moment apassionant també que podrem buscar aquest objectiu que és fer
de la vida dels rubinencs i rubinenques sigui cada dia una miqueta millor. Gràcies també a la premsa que ens ha anat seguint i ha anat donant-nos veu i imatge des de fa també alguns anys en aquests plens, que han estat potser una miqueta llargs a vegades, però avui aprofito i m'allargo una mica, que normalment no ho faig. I ja està. Gràcies per la feina que hem fet tots plegats i que la propera sigui encara una miqueta millor que aquesta legislatura. Jo simplement agrair la feina d'aquest grup municipal d'Iniciativa Esquerra Unida, el meu company l'Ivan, i especialment el Francesc Hinojosa, que no pot estar aquí avui, aquests últims plens han pogut estar, però que em consta que sempre s'ha sentit còmode treballant amb la resta de portaveus dels grups municipals. Confirmo aquesta sensació que ha estat un mandat de bastant acord, si més no en temes, no en tots els temes importants de ciutat, perquè no tots s'han pogut desencallar, però sí en alguns importants. Crec que això, com ja s'ha dit, seria bo que poguéssim mantenir en el proper mandat i fer extensiu l'agraïment a tots els regidors i regidores que crec que majoritàriament hem estat treballant pel bé de la ciutat aquests 4 anys i això també que així sigui d'aquí en endavant. No era conscient que avui ens acomiadàvem, per tant, diguéssim que no porto cap d'aquests discursos brillants que diu la senyora Tubau que faig a vegades, deu ser que m'ha de demanar alguna cosa i per això intentava fer-me la pilota. Jo penso que hem d'estar orgullosos de la feina que hem fet, tristos perquè en podíem haver fet més o la podíem haver fet d'una altra manera, qui sap, això. Els temps evolucionen, les persones canvien, vam començar 25 regidors i en aquests 4 anys hi ha hagut una sèrie de canvis per salut, pel que sigui. I ara en vindran 25 més, alguns continuen, d'altres seran nous i el temps continuarà girant. A nivell de país les coses han canviat molt i seguiran canviant. A nivell de ciutat hem passat 3 anys amb el cinturó tan apretat que quasi bé no podíem respirar i hem perdut, com dèiem en campanya el 2011, uns quants trens. Però jo crec que el nou equip, tenint en compte que potser aquesta salvatjada de crisi va menys, podrà fer coses bones per la ciutat de Rubí. No se sap, no tenim bola de vidre, no ho sabem. En tot cas, agrair la feina, com ja s'ha dit, dels treballadors municipals, agrair la feina dels grups municipals, especialment de la meva canalla, que ho han fet molt bé. I jo el 2003 em vaig acomiadar, el 2011 vaig tornar, qui sap, igual d'aquí 25 anys torno a venir, no se sap mai. És possible. Com a síndica de greuges jo puc començar a venir l'any que ve i ja no hi ha problema amb això. Però com a regidora, amb aquesta cadència de venir cada 12 anys, no sé, potser d'aquí 12 anys o quan em jubili, que llavors tindré temps, en comptes d'anar a mirar les obres, puc venir directament al plenari de l'Ajuntament. En tot cas, ha estat un plaer i fins sempre. Preveient que encara teníem un ple final, doncs no he preparat cap cosa especial. No cal, suposo que quan les coses són d'acord doncs surten igualment encara que no te les preparis. Aleshores, bé, jo el primer que volia donar, com crec que ens toca a tots, és les gràcies a tots els treballadors de l'Ajuntament, perquè en definitiva són els que fan possibles que realment l'administració tiri endavant. Jo crec que encara que no hi haguessin polítics, moltes vegades amb bons treballadors i bons tècnics doncs les coses també tirarien endavant. Però bé, dit això, donar també les gràcies als 24 regidors que estan aquí en aquest ple, a banda de mi. Els que segueixen o seguim, si la ciutadania així ho vol, doncs ens seguirem veient, però alguns dels que avui estan asseguts aquí, doncs tots sabem que no estaran a la propera legislatura. Per tant, és cert que amb alguns segurament no sempre hem estat d'acord, haurem coincidit més, coincidit menys, haurem tingut més encontres o més desencontres, però en qualsevol cas el que estic segura és que tots ens emportem una bona relació, si més no, dels companys de ple, que crec que és del que d'alguna manera es tracta. Sort a tots aquells que no repetiu, sort a aquells que repetiu i Déu dirà, o als ciutadans quan votin,
I sí que em permeteu també unes paraules especials a l'Alfonso Manjón. Ha estat un molt bon company de legislatura, un gran regidor i bé, segur que tot anirà molt bé i que ens trobarem a diferents indrets, Alfonso. Finalment, unes paraules, com no podia ser d'altra manera, per la Carme Garcia i que d'alguna manera també voldria mig fer extensives a la resta del grup socialista, perquè realment la política, des de fora, quan un entra a participar en política, doncs veu els altres com a enemics inicialment. La primera intenció, quan un s'acosta a un partit polític a dir vinc a militar, veu els altres com una formació política amb una ideologia diferent a la seva i no sé si l'enemic, però sí el contrincant. I quan un comença a treballar, a parlar amb la gent de les altres formacions polítiques, siguin més o menys properes, doncs comença a aflorar la persona. És evident que no amb tothom un estableix els mateixos vincles. Hi ha persones amb les que a la vida, ja no a la política, sinó a la vida, doncs passen pel nostre costat i ni ens n'adonem. Altres persones que deixen una empremta important i altres persones que, a més de deixar aquesta empremta, aconsegueixen convertir-se, jo diria que en amics. I d'amics tots sabem que poquets. Doncs la Carme és d'aquestes persones. Jo no sé si li faig un bé o un mal dient-ho, ni si me'l faig a mi o no, perquè de vegades no és políticament correcte dir-ho, però és cert. Amb la Carme, finalment, i no sé de quina manera, hem acabat compartint molt més que la política. Jo la considero una amiga, penso que ella a mi també. Evidentment, aquí al ple, a mi m'ha tocat moltes vegades posar de volta i mitja les decisions que han pres o la seva tasca, com amb ella fer-ho amb la nostra, perquè és el que ens toca. Per això els ciutadans ens han fet confiança, més o menys, però en qualsevol cas ens han fet confiança per defensar programes o allò que cadascú creia. Però independentment d'això, jo crec que hem de tenir per sobre aquestes coses, que som persones i que tenim sentiments i que al final, a mesura que vas treballant amb la gent, te n'adones que hi ha persones que realment valen la pena i que estan per sobre de les ideologies i de les formacions. Carme, és cert, s'ha dit, ho has dit tu, et deixes els millors anys, te'ls deixes i ara començo a entendre quan la gent parla que es deixa els millors anys a un lloc, perquè jo també, 43 anys, aquell ímpetu que tenies potser amb 20, no el tens i els nens passen, l'Ares com jo també ho va veient, que els fills creixen i que passen i que tu estàs en una situació en la que els hi pots dedicar molt poquet temps. Marxes amb passius, però també amb actius. Et vas trobar un ajuntament que mal que em pesi, podem dir públicament que a ningú li hagués agradat trobar-se aquell ajuntament. I el deixes sanejat. Tot sovint també t'has trobat en el vòrtex, en el vòrtice. I ha estat dur, i amb molts temes de ciutat. Un POM que haguessis segurament volgut tirar endavant i no ens n'hem sortit tots plegats, perquè en definitiva crec que tots plegats d'alguna manera hem estat copartíceps que no hagi sortit endavant. Amb un Can Carreras i un Can Balàs i una problemàtica d'abocadors que encara li queda molt camí per recórrer, però que no ha estat agradable. Bé, i amb tot un seguit de temes que segurament, però això forma part també de la tasca política i sobretot de ser alcalde. A un, els ciutadans li fan confiança perquè prengui decisions, perquè assumeixi la responsabilitat, i és evident que ni les decisions sempre són fàcils ni les responsabilitats tampoc. És cert també que t'has dedicat com pocs. Jo sí, tots sabem que has estat una alcaldessa que s'ha dedicat a la ciutat, que ha dedicat dies, nits i caps de setmana, i amb la que he compartit encontres i desencontres, millors i pitjors moments, com suposo que amb la resta, això és cert. Però
tot i no sempre coincidir, crec que hem estat prou capaços, amb els temes importants de ciutat, intentar, si no coincidir, mirar que la ciutat passés per endavant. Molta sort en el camí que emprens ara i aquest grup municipal, les persones que el conformen, si mai necessites res, les trobaràs tu i a l'equip que marxa amb tu. Gràcies. I jo també, unes paraules, per si no havia quedat massa clar, moltes gràcies al meu equip, al que m'ha acompanyat alguns durant molts anys i altres durant aquests 4 anys, perquè sí que és veritat que també ha estat molta dedicació, molt temps, molt esforç, però jo crec que ens portem lo bo i els bons records. I jo crec que el millor de tot és que quan mires enrere mirem la part positiva. I és un privilegi també poder haver estat l'alcaldessa i regidora i regidors d'aquesta ciutat. I per tant, això no es pot treure a ningú. I res, gràcies per tot. Bona nit i el ple municipal de manera pública s'ha acabat. Gràcies.